A diferència de la lleugera millora registrada al conjunt de Catalunya, l'atur a Terrassa ha augmentat al novembre, tot i que de forma gairebé imperceptible. El tancament del mes deixa una bossa d'aturats de 23.685 persones, 33 més que l'octubre, un 0,1% d'increment. Des del juny no es registra cap baixada de l'atur a la ciutat i en aquests 5 mesos el col·lectiu de desocupats ha crescut en 500 persones. En tot l'any, però, el balanç és positiu i el nombre de persones sense feina ha baixat en 124, un 0,5%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 20,8%. En canvi, a la comarca, l'atur ha baixat lleugerament en 152 persones, és a dir, un 0,2%. Avui al Vallès Occidental hi ha 84.637 persones sense feina, que representen un 17,9% de la població activa. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu d'aturats ha baixat en gairebé 1.900 persones, un 2,2% menys. A Catalunya, l'atur ha baixat en 2.475 persones i voreja les 640.000. És el primer cop que la dada baixa en un mes de novembre. A Espanya, en canvi, les persones sense feina augmenten 4.512. La SECOT considera necessària la creació de polítiques actives d'ocupació que generin llocs de treball i evitin que se'n destrueixin dels ja existents. Entre les propostes, més polítiques actives vinculades a la formació i amb una rebaixa en la quota patronal a la Seguretat Social. Els resultats de l'informe PISA, que ha analitzat 28 milions d'alumnes de 65 països, demostren que tant a Catalunya com a Espanya els resultats dels estudiants no milloren respecte a l'últim informe. Així, Catalunya suspenen ciències i matemàtiques i només aproven comprensió lectora. Respecte a fa 3 anys, Catalunya ha empitjorat en 2 dels 3 àmbits avaluats. En concret, la nota en comprensió lectora se situa en 501 punts, 5 per sobre l'OCDE, 12 per sobre la mitjana europea i 13 per sobre l'espanyola. En canvi, en matemàtiques, la mitjana catalana ha estat de 493 punts, per sota les mitjanes de l'OCDE europea, però per sobre l'espanyola. I en ciències, els alumnes catalans obtenen 492 punts, també per sota de totes les altres mitjanes. Terrassa s'ha adherit a la Red de Ciudades per a l'Accessibilitat, formada per una seixantena de municipis i organismes i que s'ha constituït aquest dimarts al matí a Madrid. El ple de l'Ajuntament així ho va aprovar per unanimitat el passat dijous. Terrassa incorpora com a una de les seves màximes prioritats la garantia del dret de les persones a l'accessibilitat universal i des de fa molts anys ha impulsat diverses actuacions. De fet, és una de les primeres ciutats que va comptar amb un pla d'accessibilitat aprovat l'any 2004. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha assistit a l'acte que ha tingut lloc al Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat i que s'ha enmarcat en la celebració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. La nova xarxa vol ser l'espai i l'instrument per al debat i l'intercanvi d'idees i experiències en el món de l'accessibilitat universal. Un altre dels objectius és que es pugui donar a conèixer aquesta tasca i les actuacions que s'estan portant a terme a les ciutats per millorar l'habitabilitat urbana i social, tot plegat mitjançant el disseny universal dels espais i serveis públics de les ciutats. Màlaga va albergar la constitució de la xarxa durant la celebració del Fòrum Internacional de Disseny Universal, organitzat per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. També ha estat qui s'ha encarregat d'impulsar aquesta iniciativa i d'estendre-la en el territori. D'aquí a un mes, al gener, Terrassa recuperarà bona part del Parc del Nord després de les obres de reurbanització que està executant la Generalitat amb les obres de perllongament de ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de 6.950 metres quadrats del parc i restablirà el pas en un tram d'uns 100 metres lineals del passeig 22 de juliol, que també està parcialment ocupat per les obres. Els treballs inclouen principalment la reurbanització del parc amb la formació de zona verda i recuperació de la vorera, carril bici i carril d'aparcament del mateix passeig 22 de juliol. També se'n reposarà un espai de jocs infantils, així com la construcció de camins, la plantació d'arbres i instal·lació de bancs i punts de llum. També es farà la reposició de la zona verda de la mitjana del passeig i la reubicació de passos de vianants. Un cop finalitzades les obres, encara es mantindrà ocupada una part del parc per tal d'executar els treballs d'arquitectura de la futura estació. D'altra banda, en les últimes setmanes han començat altres treballs de recuperació o de minimització dels espais ocupats per les obres del metro de Terrassa. És el cas de les Hortes dels Frares, el torrent Moner i el dipòsit de trens que es localitzarà a l'extrem nord del perllongament.
diu de nosaltres? El passat 25 de novembre, Àgora Terrassa es va presentar a la ciutat en un acte al Teatre Alegria. Aquesta ha estat probablement l'acció més important fins ara d'aquesta nova eina de participació ciutadana, donar-se a conèixer i que tothom qui ho vulgui s'hi pugui adreçar. L'objectiu principal és, des de baix, fer propostes als de dalt. Darrere l'acte del 25 de novembre hi ha la Comissió Dinamitzadora d'Àgora Terrassa, impulsada per l'Ajuntament i en la que es reuneixen periòdicament 10 persones representatives de la societat civil terrassenca. La crítica és una paraula que m'agrada per definir Àgora. Crítica en el sentit kantià del terme, podríem dir, en el sentit d'anàlisi exhaustiu de la situació, però no només crítica alhora, sinó també crítica, també demanda, també proposta. La veritat és que és un procés que ens ha costat posar-nos a tots d'acord de com tenia que ser, però el que teníem clar és que tenia que fugir de partidismes, tenia que ser amb una visió àmplia i tenia que ser sense una data de finalització, sinó un procés constantment actiu. Jo crec que aquí està la novetat, no? En què persones que teòricament no estem en el dia a dia de la política, intentar rescatar aquesta il·lusió per la participació, que al final és l'objectiu dels dinamitzadors. No és fer propostes, sinó treballar aquestes propostes, diríem, el naixement d'aquestes propostes, diríem, de la societat civil. Bàsicament, el punt on som ara és amb acabar de definir quines són les preguntes adequades que ens hem de plantejar i quina és la metodologia per abordar-les i per acabar fent que aquestes preguntes es puguin traduir en plans d'acció o en propostes concretes. L'Àgora el que ens agradaria és que fos quelcom permanent, un procés que sempre permetés al ciutadà traslladar aquesta inquietud. Al Teatre Alegria, Àgora Terrassa ja va recollir les primeres propostes per millorar la ciutat i preparar-la per als reptes de futur. També es poden fer aportacions contínuament per internet a través del seu blog. El Partit Popular, representat a Terrassa, la nova pàgina web és Família, amb presència també a Facebook i a Twitter, amb l'objectiu d'interactuar amb la societat. El nou portal neix, diuen, per difondre les polítiques socials del Partit Popular, valorar i potenciar la família com el nivell bàsic de l'estructura social i desmitificar que les polítiques socials són d'esquerres. I un mite que jo crec que com a mite s'ha de trencar, perquè no és cert, és un mite, és a dir, no és una realitat, és que l'esquerra s'ocupa del benestar social de la gent i la dreta s'ocupa de l'economia. No. Miri, l'esquerra s'ocupa de l'economia i del benestar social i nosaltres ens ocupem del benestar social i de l'economia, amb accents i maneres de fer-ho diferents, però amb el mateix objectiu, que és el benestar dels ciutadans. L'acte, celebrat aquest dilluns al vespre al Casal Cívic de Can Aurell, davant els diputats i regidors del partit, coincideix amb els actes commemoratius del Dia Internacional contra la Violència Masclista. La diputada al Parlament, Marisa Chandri, ha ofert la conferència La violència domèstica al preu del silenci, centrada en la necessitat de reforçar l'educació escolar i familiar, recuperar valors com la comunicació, la tolerància i el respecte, i millorar les campanyes de sensibilització. El retrocés que estan patint els drets humans al món a través de les vinyetes de diferents humoristes gràfics. D'aquesta manera, l'advocacia espanyola ha impulsat l'exposició itinerant Drets Humans, encara, que aquests dies es pot veure a Terrassa, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. És una miqueta el recull del sentiment de molts advocats, de molta gent de la justícia, d'ironitzar sobre si encara tenien drets humans, no? Una cosa tan indispensable, tan essencial per la gent, perquè hi ha certes actuacions governamentals dels poders públics que ens fan pensar que a dia d'avui probablement no es tinguin en compte els drets humans. La mostra coincideix amb el 65è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i recopila treballs de noms tan reconeguts com Forges, Máximo, Peridis, Gallego i Rey i Mingote, a qui també es ret homenatge amb l'exposició. Així, fins a 45 il·lustracions que, a través del prisma de l'humor, volen cridar l'atenció sobre la vulneració d'uns drets fonamentals avui en perill
i sacsejar consciències. Fins ara pensàvem doncs, que els drets humans es vulneraven als països en desenvolupament, però ara ha arribat a casa nostra. Ens trobem que es vulneren a molts, amb una persona que la desnonen, amb una persona que no té aliments, i creiem que una exposició d'aquesta sensibilitat serveix doncs, per seguir conscienciant a la ciutadania a la defensa dels drets humans. La mostra Drets Humans encara es podrà veure fins al 14 de desembre de 9 del matí a 10 de la nit en aquest equipament públic del districte 4. Tots els ingressos derivats de la venda del llibre catàleg de l'exposició aniran destinats a Càritas i al Banc d'Aliments. El Sant Cristòbal s'ha quedat últim en solitari a la classificació després de perdre diumenge per 5-0 amb el Canyelles, un equip que comptava amb els mateixos 7 punts que els parroquials. Víctor, al quart d'hora, va avançar els barcelonins en culminar un ràpid contracop. Els de Paco Maestre van tornar a donar moltes facilitats en defensa i Fran Fortuny, un minut abans del descans, va fer pujar el 2-0 al marcador. Aquest segon gol va fer molt de mal als parroquials, que van encaixar 3 gols més en el segon temps. Víctor repetiria en el minut 50, després de rebre una assistència de Cristian. Dani Martínez, davant la passivitat en defensa dels agarencs, va batre Jonathan i va fer pujar el 4-0. El cinquè i definitiu del Canyelles va arribar a l'últim minut, en una gran acció personal de Casulleres. La Lliga a la Primera Catalana s'atura durant una setmana. Diumenge, dia 15 de desembre, el Sant Cristòbal rebrà el Farners al municipal de Can Anglada. L'Esfèric va sumar dissabte la quarta derrota a l'Hockey Lliga Femenina. El conjunt dirigit per Guillem Pérez va perdre per 2-0 a la pista del quart classificat al Palau de Plegamans, un dels equips cridats a disputar el títol de Lliga aquesta temporada. Les agarenques van fer un bon partit, però un cop més van estar renyides amb el gol. Regina Flix, Marta Montpart i Sílvia Ferrer van poder avançar el seu equip durant els primers minuts. La reacció de les locals va ser immediata, però es van trobar amb Judit Morera, molt segura sota pals. De fet, les porteres de tots dos equips van ser les clars protagonistes amb les seves aturades. Però quan la primera part ja estava a punt de finalitzar, Laura Puigdueta va transformar un penal, arribant al descans amb l'1-0. En el segon temps, el Palau es va fer amb el control del partit i va posar setge sobre la porteria de l'Esfèric, però Judit va ser tota una muralla. Les terrassenques només van crear perill en xuts llunyans i en una acció on Anna Fontdeglòria i Laura Manzanares no van poder superar la portera local. El Palau, que va ser qui més ho va intentar, va acabar sentenciant en el darrer minut del partit. Berta Busquets va robar una bola i va combinar amb Paula Ferrón, que va iniciar un ràpid contracop per fer pujar el 2-0. Nosaltres ho hem donat tot, elles també, hem tingut ocasions per una banda i per l'altra, molt ajustat, decidit el penal de la primera part. Bueno, la hockey... Estem jugant com l'estem jugant, tenim un problema de cara a gol, no en fem, i a vegades, doncs, per petits detalls, doncs, acabes perdent un partit. L'Esfèric és desè a la classificació amb 5 punts, a 2 dels llocs de descens, tot i que té pendent 2 partits per disputar. L'Hockey Lliga Femenina s'atura fins al proper mes de gener, ja que a finals de desembre es disputa el Campionat d'Europa. Els pobles i ciutats de Catalunya són els principals inversors en cultura. L'any 2011 els municipis hi van destinar 583 milions d'euros i 117 més que provenien de les subvencions de la Diputació. Al mateix exercici, la inversió de la Generalitat era de 325 milions d'euros. Terrassa aplega tot el coneixement sobre arts escèniques i musicals del país. Amb motiu del centenari de l'Institut del Teatre, 250 persones s'han inscrit a les jornades de teatre i municipi per reflexionar sobre els reptes de futur de les sales municipals. La crisi ha obligat a buscar fórmules per mantenir la vitalitat i la qualitat de la programació. En els discursos d'obertura de les sessions s'ha fet referència a la cultura com a element cohesionador de la societat i també com a motor econòmic. Aquest és l'encert del plantejament d'aquestes jornades, que reconeixen la vitalitat escènica als nostres pobles i ciutats i aspiren a abordar com gestionar millor els equipaments escènics en una etapa carregada de dificultats i alhora també d'expectatives. L'increment de l'IVA, per exemple, pot suposar la reducció de 530 milions d'euros en els ingressos de taquilles,
la pèrdua de 4.500 llocs de treball directes i el tancament del 20% de les empreses de la indústria cultural, però també és extremadament inquietant l'impacte profund d'aquestes polítiques anticulturals a mig i llarg termini, a menys cultura, per tant, menys democràcia. El Teatre Alegria acull dimarts i dimecres tres sessions sobre temes diversos: programació i producció, gestió i finançament i funció social del teatre. Estan organitzades per la Diputació i l'Institut del Teatre. A les jornades li seguirà el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya dimecres a la tarda a càrrec de la Generalitat. Les conclusions d'aquest anàlisi acabaran aplicades en les polítiques a curt termini.